Vale, nos comença la gravació. Bé, benvinguts tots a la sessió informativa dels estudiants que heu escollit química com a primera opció i que s'us ha convocat aquí per el que anomenem la jornada d'acollida o la sessió o la primera sessió informativa que tindreu aquí al nostre grau. Com us he comentat abans, teniu el micròfon mutejat i, per tant, no cal que aixequeu la mà, no us podem donar la paraula. Podeu utilitzar el xat per fer preguntes escrites, tothom pot veure les preguntes de tothom i durant la presentació doncs, podrem anar contestant coses. Si teniu algun problema de connexió, penseu que estem enregistrant aquesta jornada i que, per tant, jo us demano de totes formes que no feu preguntes una mica fins al final, d'acord? Perquè potser el que expliquem resol la vostra pregunta, vale? El que ha fet ara una pregunta aquell xat sobre els que no sou de primera opció, doncs tindreu la xerrada aquesta enregistrada i la podreu sentir, d'acord? I tindreu els emails per fer les preguntes i els xats per fer les preguntes quan toqui. Si no és avui perquè no sou de primera opció, doncs ho tindreu més endavant. El que sí que us demano és que feu les preguntes a mesura que anem fent la presentació i potser les deixeu una mica cap al final, perquè durant les presentacions potser us expliquem el que teniu dubtes. Vale? Bé, la jornada s'enregistra, la posarem a la web per si teniu problemes de connexió o pels que vingueu d'altres opcions, si hi ha algú que no és primera opció, més endavant. Us comento que en principi la xerrada té dues parts. La primera part, jo com a cap d'estudis, jo sóc el Ramon Reigada, el cap d'estudis del grau de Química, i us faré una primera descripció molt breu del que és el grau de Química, molt direccionada a explicar-vos les coses més generals i sobretot aquelles coses que us interessen més avui. La part important de la xerrada o de la jornada d'avui és la part que us explicarà la Manoli Mora, que és la nostra cap de secretaria i ajudat per la Gemma Serra, que és la responsable de secretaria de graus, sobre el procés de matrícula, que és el que heu de fer de forma immediata la setmana que ve, d'acord? El procés de matrícula. Per tant, us centrarem tot en donar-vos el context del grau que us permeti entendre després el procés de matrícula que us explicarà la Manoli Mora. Jo seré molt breu. Òbviament, no us explicaré tots els detalls. Qui vulgui saber moltes coses del grau, jo li donaré eines a través de la nostra web perquè ho miri o e-mails perquè ho pregunti. I, en tot cas, la descripció més detallada del grau us la donarem el dia 13 de setembre, la jornada de benvinguda, d'acord? El primer dia de classe, per dir d'una manera, allà farem una jornada de benvinguda on explicarem més des del punt de vista acadèmic com és el nostre grau. Avui jo el que faré serà una descripció molt breu, us permetrà entendre i posar-vos una mica en context del que després, que és l'important, us explicarà la nostra cap de secretaria, la Manoli Mora, pel procés de matrícula, que és el que heu de fer de manera immediata la setmana vinent. D'acord? Us presento primer el pla d'estudis. Vale? Aquest és el nostre pla d'estudis. Som químics, ja veieu que les coses de disseny gràfic no són el nostre fort. És un pla d'estudis molt quadrat. L'heu de llegir en base a columnes, d'acord? Veieu que hi ha 8 columnes, són 8 semestres, 4 cursos, vale? Cada grup de 2 columnes fa un curs, d'acord? Vale? Teniu el primer semestre, que és el que fareu a la tardor, el segon semestre, que és el que fareu a la primavera, i si tot va bé i anireu aprovant, doncs el segon curs, que serà la tardor de l'any següent, de l'any 22, i així fins a arribar als 4 cursos, als 8 semestres, que completen els 240 crèdits del nostre grau. Quan parlem de crèdits, moltes vegades se'ns escaparà la terminologia anglesa, que és un acrònim de European Credit, vale? Que és ECTS. Els ECTS són els crèdits i n'heu de completar 240 per tenir el títol de grau de química. D'acord? Per tant, si feu una divisió simple, són 60 crèdits per curs, 30 crèdits per semestre. Aquest és el ritme normal per fer els 240 crèdits en 4 cursos, en 4 anys. Que sapigueu, i això ho podeu buscar a la web, després us donaré la manera d'anar-hi, que també hi ha un itinerari
per dir d'una manera lent, de temps parcial. Aquest seria l'itinerari de temps complet, és a dir, una persona que es dedica exclusivament a fer el grau perquè no treballa i, per tant, pot fer els 30 crèdits cada semestre i completar els 240 en 4 anys. Vale? Hi ha un itinerari que és més lent, que és el que anomenem l'itinerari a temps parcial, on interpretem que els estudiants podeu treballar, d'acord? Treballar pel matí i heu de fer la carrera per la tarda, o treballeu per la tarda i heu de fer la carrera pel matí. Òbviament, això implica un ritme de matriculació més lent, que és el temps parcial que en diem. D'acord? En lloc de matricular 30 crèdits per cada semestre, el que matriculeu són màxim de 18 crèdits per cada semestre, amb la qual cosa surten entre 6 i mig anys, més o menys, per completar tot el grau si es va aprovant tot, d'acord? Si és que el grau només es fa al matí o per la tarda. Vale? El ritme normal, de totes formes, està representat aquí, en aquest pla d'estudis. Us explico una mica el que us trobareu l'any que ve, vale? Que són aquestes dues primeres columnes d'aquí, majoritàriament verdes, amb aquestes dues blaves. Ja us explicaré què són aquests colors blaus i aquests colors vermells, d'acord? De moment, el que us trobareu al semestre de tardor és aquesta columna d'aquí, d'aquestes assignatures d'aquí, i al semestre de primavera aquestes d'aquí. Vale? Si fem una ullada més detallada al primer curs, el que us trobareu sou els 30 i 30, és a dir, els 60 crèdits que anomenem de formació bàsica, on tindreu assignatures de química, que són aquestes quatre d'aquí dalt, dos a la tardor i dos a la primavera, assignatures de física, assignatures de matemàtiques, assignatura de biologia i assignatura d'informàtica. És un primer curs que anomenem de formació bàsica perquè el que intentem és situar-vos una mica a l'inici del meoll o del gruix de la carrera que comença a partir del segon curs. És un curs anivellador, és un curs que intenta posar-vos tots una mica al mateix nivell de les eines bàsiques de química, de física, de matemàtiques, de biologia i d'informàtica. D'acord? Vale? Que això és el que fareu i, de fet, això és el que matriculareu. Vale? Aquesta primera columna d'aquí, d'aquestes 5 assignatures d'aquí, cada assignatura són 6 crèdits, 6 per 5, 30, doncs els 30 crèdits que fareu a la tardor, que seran els que us demanarà la Manoli després que matriculareu la setmana vinent, d'acord? D'aquestes 5 assignatures d'aquí. Vale? En principi, jo us explicaré característiques principals del grau. Les més generals, perquè us pugueu fer una idea de com estem estructurats a nivell de semestres, a nivell de matrícula, etc etc. La primera cosa que us vull comentar és que el nostre grau està completament semestralitzat. I això significa diverses coses. Primer, que les assignatures duren un semestre. Això és el que tothom entén, crec, com a semestralitzat. Una assignatura no dura tot el curs, sinó que dura un semestre, dura doncs, els 3 mesos i pico, o els que siguin, les 15 o 16 setmanes que dura un semestre. D'acord? És a dir, comença les que es feu a la tardor, doncs començarem al setembre i acabareu a finals de desembre i us examinareu al gener. D'acord? Vale? Això és el semestre de tardor que anomenem. Vale? Les assignatures són de cada semestre i no duren tot el curs. El que és important entendre també, i això ja veureu que potser ara no acabeu de veure la seva avantatge, però està molt lligat en com matriculem aquí el nostre grau, vale? I això ho heu d'entendre des del primer moment, és que totes les assignatures, vale? Que són d'un semestre, s'ofereixen tots dos semestres. És a dir, si suspeneu una assignatura al semestre de tardor, no heu d'esperar el semestre de tardor del curs següent per tornar-la a fer. Si suspeneu, imagineu-vos, anem enrere amb aquesta columna que teniu aquí, i vosaltres matriculareu la bàsica 1, l'aplicada 1, la física 1, les matemàtiques 1 i l'etnologia. Si vosaltres, a l'examen del gener, suspeneu, no sé, posa per cas, química bàsica 1, vosaltres podreu matricular aquesta assignatura a la primavera. D'acord? Òbviament, haureu de deixar segurament la química bàsica 2, vale? Si heu suspès la bàsica 1. En tot cas, les assignatures no heu d'esperar un curs per tornar-les a fer. Vale? Les podreu fer, les podreu matricular el semestre següent si les suspeneu. Això és el que significa que està completament semestralitzat. D'acord? Vale? Això implica, òbviament, que heu de matricular cada semestre. És a dir, ara la Manoli us explicarà com matricular el semestre de tardor, però és que al febrer matriculareu el semestre de primavera. Ara només matriculareu el semestre de tardor i al febrer matriculareu el semestre de primavera. D'acord? Vale? I totes les assignatures les oferim tots dos semestres. Això és un avantatge enorme respecte a molts altres graus que no tenen aquesta possibilitat i que, per tant, quan suspens una assignatura has d'esperar un any per tornar-la a matricular el mateix semestre del curs següent. Vale? Això accelera molt, fa que no hagueu d'esperar excessivament per
per anar tirant endavant el vostre expedient. D'acord? Bé, aquesta és la primera cosa. L'estructura del grau. Si suspens biologia, que no és... Les pots fer totes? No. Has de fer 30 crèdits. I, per tant, si fas la biologia, has de deixar-ne una altra. D'acord? Vale? És a dir, pots tornar-la a repetir el semestre següent, però n'has de deixar una altra. D'acord? És molt fàcil. Si repeteixes la bàsica 1, doncs no pots fer la bàsica 2, per coherència amb el pla d'estudis. D'acord? Vale, l'estructura del grau de química. Mireu, això és important que ho entengueu. Aquest és el calendari. Aquest és el calendari del curs vinent, del curs 21-22, d'acord? Està aquí a l'esquerra. L'ensenyament, com que és semestral, està dividit en dos semestres, el que anomenem el semestre de tardor i el semestre de primavera. Llavors, cada semestre està estructurat igual. Vale? Té una part de classes, després hi ha un parón d'una setmana o de 5 dies que fem exàmens parcials, continuem amb les classes, d'acord? Hi ha un petit parón, que en el cas de la tardor són les vacances de Nadal, en el cas de la primavera doncs, són 2 o 3 dies només, d'acord? I després es fan els exàmens finals. Després dels exàmens finals hi ha el que anomenem les reavaluacions, d'acord? Això ara ho explicaré perquè és la part important que heu d'entendre. Cada semestre està organitzat igual, llavors fixeu-vos. Nosaltres començarem, suposo que esteu veient el punter, començarem el dia 14 de setembre, vale? Que és el que estic assenyalant aquí. Tots les caselles que estan en verd són dies lectius, dies que haureu de venir a classe. Els liles i vermells són dies festius, d'acord? Perquè és la Mercè o perquè és el pont del 12 d'octubre, etc, etc. Tindreu classes fins al dia 28, d'acord? Les classes s'aturaran 29 d'octubre, 2 de novembre, 3 de novembre, 4 de novembre i 5 de novembre. Aquests 5 dies que estan de groc són 5 dies que haureu de venir a fer exàmens parcials. D'acord? Reanudarem les classes el dia 8 de novembre i anirem fent fins al 22 de desembre. Aquí està el pont del 6 i el 8 de desembre i el 22 és l'últim dia de classe. Vale? S'acaben la segona tanda de classes aquí. Aquí acabeu la part lectiva del curs, aquí acabareu les assignatures, teniu les vacances de Nadal i a partir del 10 de gener tenim el període d'exàmens finals. Des del dia 10 fins al dia 25 de gener tenim els exàmens finals. D'acord? I a partir d'aquí doncs, tindreu unes notes, els que esteu aprovats, doncs, endavant, vacances, i els que no esteu aprovats, sempre i quan tingueu una qualificació a la vostra assignatura més gran, superior a 3,5, és a dir, si el suspès no és gaire estrepitós, no és gaire dolent, sinó que és un suspès per sobre del 3,5, abans de començar el nou semestre, aquests 3 dies que teniu aquí ratllats, el 4, el 7 i el 8 de febrer, teniu l'oportunitat de reexaminar-vos, una reavaluació, una repesca, una segona oportunitat, digueu-li com vulgueu. D'acord? Vale? Només per qualificacions suspeses, però per sobre del 3,5. Qui treu un 1, qui treu un 2, òbviament aquella assignatura està suspesa i no té segona oportunitat. D'acord? És important que entengueu que teniu aquesta segona oportunitat abans de prematricular el següent semestre. Quan es fa la prematrícula? Doncs tornareu a fer la prematrícula el dia 15 i 16 de febrer, que són aquests 2 dies que estan a vermell. Aquí matriculareu les assignatures del segon semestre. Si heu aprovat tot, doncs anireu a matricular les 5 assignatures que us toquen de la primavera que us he ensenyat amb aquella segona columna verda de fa un parell de diapositives. A partir del 21 de febrer es comença de nou el curs, es para el dia 4 d'abril per fer 5 dies d'exàmens parcials, després teniu la Setmana Santa, el dia 19 d'abril tornem a començar, fins al 27 de maig, 2 dies de festa i l'1 de juny comencem els exàmens fins al dia 23. Tornem a tenir aquí baix uns quants dies lliures i el 5, 6 i 7 de juliol tornem a tenir període de repesca, de reavaluacions per aquelles assignatures que hagueu suspès amb una nota superior a 3,5. D'acord? Cada semestre fixeu-vos que té la mateixa estructura, que és aquesta que està aquí. I l'important és entendre que les reavaluacions les teniu abans que la matrícula del semestre següent, amb la qual cosa sabeu, no? Les revaluacions no són... No aneu al setembre, per dir una manera. Tot queda tancat dins del mateix semestre. Vale? Aquesta és la part important que jo crec que... si falteu un dia parcial, teniu un 0 amb el parcial. No hi ha una revaluació. Les revaluacions són pels exàmens finals. D'acord? Són pels exàmens. L'estructura del grau. Doncs mireu, aquesta és una de les coses que jo us demanaré que busqueu. Vale? Perquè
Aquesta graella d'horaris la teniu per la nostra plana web, ja us explicaré després com buscar-la, però heu de buscar aquest tipus d'informació. Vale? Tenim una sèrie d'horaris, les assignatures aquestes són, fixeu-vos, matemàtiques 1, són les abreviacions, eh? Física 1, química bàsica 1, biologia, química aplicada 1. Vale? Nosaltres tenim, d'entrada, pel primer semestre, les 5 assignatures les tenim en 5 horaris diferents. A l'horari M1, a l'horari M2, a l'horari M3, aquests 3 horaris comencen a les 9 i acaben a les 2, a l'horari que va de 2 a 7, vale? Que és el T1 i el T2. D'acord? Vosaltres el que haureu de fer és escollir un d'aquests 5 horaris per a aquestes 5 assignatures, química bàsica 1, química aplicada 1, física 1, matemàtiques 1 i biologia. D'acord? Llavors, és molt senzill. Vosaltres escollireu si voleu una pel matí. Vale? Inés, això són detalls que crec que ara mateix no et puc resoldre. D'acord? Vosaltres heu d'escollir un d'aquests horaris d'aquí, un d'aquests 5 horaris. Si voleu fer per les tardes i entre les dues, doncs teniu aquests dos horaris d'aquí, el T1 i el T2, i si voleu fer pel matí, teniu l'M1, l'M2 o l'M3. Al final és saber si voleu començar en matemàtiques, o voleu començar en bàsica 1, o voleu començar en física, o si voleu acabar amb aplicada 1, en biologia o en biologia. És a dir, són les mateixes 5 assignatures ordenades de forma diferent, òbviament en diferents aules. D'acord? Vale? Ja us explicaré després com entrar a aquestes assignatures i com veure els continguts d'aquestes assignatures. Els continguts estan amb el que anomenem els plans docents. Vale? Cada assignatura té un pla docent que té el resum dels continguts, de l'estructura, de com s'avalua aquesta assignatura. Vale? I dins de l'avaluació de cada assignatura teniu tota la casuística que preguntava l'Irene de què passa si es falla el parcial, quin tipus d'avaluació podeu fer, avaluació contínua, avaluació única. Això us ho explicarem després amb més detall al setembre. D'acord? Però si voleu avançar-vos, als plans docents està tota la informació sobre l'avaluació i, òbviament, la bibliografia. Vale? Aquestes 5 assignatures són les 5 que haureu de matricular amb algun d'aquests 5 horaris que us he dibuixat aquí. D'acord? Us comento una cosa més, que aquesta ja serà l'última, que és que entreu en un grau, això ara de moment no és important per a vosaltres. Durant el primer curs feu poques pràctiques, només teniu una assignatura de pràctiques, d'acord? Que és la química aplicada 2. Però entreu en un grau que té una experimentalitat elevada. D'acord? És a dir, hi ha moltes assignatures, pràcticament un 20% dels 240 crèdits que fareu al grau, que són parcial o totalment de pràctiques. D'acord? D'ordinador, però sobretot de pràctiques de laboratori. D'acord? Aquestes pràctiques de laboratori, aquestes assignatures, són assignatures que es formen intensiva dins d'un laboratori. D'acord? Vale? I que això obliga, en certa manera, a que la dedicació sigui completa sobretot a partir del quart semestre. És a dir, que tindreu laboratoris per la tarda i assignatures de teoria pel matí. O al revés, assignatures de teoria per la tarda i laboratoris pel matí. Vale? Això és una cosa que, tot i que el primer curs encara no ho teniu gaire, sí que us adverteix perquè, bueno, us heu d'anar organitzant la vida per adaptar-vos a això. Us faig, perquè us quedi més clar, torno al pla d'estudis, fixeu-vos. Mireu, aquesta assignatura d'aquí, quan feu el segon semestre, la primavera del 2022, matriculareu aquestes 5 assignatures. Aquestes 5 assignatures, si heu aprovat les 5 anteriors. Aquesta assignatura blava, igual que aquestes blaves que teniu aquí, que comencen per L, que són laboratoris, aquesta de recursos informàtics no, perquè és d'ordinador. Però fixeu-vos en aquesta, aplicada 2, i totes aquestes que comencen per L, que són laboratoris. Aquestes assignatures són assignatures intensives. Per exemple, la química aplicada 2, són 4 setmanes dins d'un laboratori, 4 hores al dia, seguits. D'acord? És a dir, són 3 setmanes, perdó. 3 setmanes, és a dir, són 15 dies seguits, vale? Perquè dissabte, diumenge, òbviament no, vale? Que esteu dins d'un laboratori 4 hores seguides. D'acord? Les assignatures teòriques, no sé, la química bàsica 2, doncs és una hora cada dia, de dilluns a divendres. Una assignatura normal. La física 2 és de dilluns a divendres, doncs una hora, no sé, de 10 a 11, segons l'horari que agafeu. Les matemàtiques 2, igual. Però la química aplicada 2 són 4 hores seguides. Llavors, com compatibilitzeu assignatures teòriques, vale, normals, d'una hora cada dia, amb una assignatura que són 4 hores al dia de forma intensiva durant 3 setmanes? Doncs, òbviament, les heu de fer amb una franja horària que no sigui la que feu les teories. És a dir, fareu les teories pel matí, la física 2, les matemàtiques 2, la bàsica 2, els recursos informàtics, les fareu pel matí i de 3 a 7, durant 3 setmanes, fareu la química aplicada 2. O a l'inrevés,
Fareu la bàsica 2, la física 2 i les matemàtiques 2 i els recursos informàtics per la tarda i la química aplicada 2 pel matí. Si treballeu, doncs teniu dues opcions. Us agafeu vacances o feu l'itinerari lent que té les pràctiques acumulades en determinats semestres per qui no pot venir mai per la tarda o per qui no pot venir mai pel matí. D'acord? Això no és greu aquí perquè fixeu-vos que les primeres tres columnes només teniu aquesta assignatura. I el primer any i mig només tindreu tres setmanes de laboratori. Però a partir de la primavera del 2023, del segon curs, teniu tres setmanes i tres setmanes, que ja són sis setmanes, que heu d'estar matí i tarda. D'acord? Vale. A partir d'aquí, unes altres sis setmanes. El curs, segon semestre, teniu quatre setmanes i quatre setmanes. És a dir, ja esteu pràcticament dos mesos que heu d'estar fent pel matí aquestes assignatures i per la tarda, durant vuit setmanes, aquestes. O a l'inrevés, per la tarda aquestes assignatures i pel matí aquestes. D'acord? És a dir, penseu que us haureu d'organitzar la vida per poder fer el grau d'aquesta manera. I si treballeu, doncs haureu de fer l'itinerari més lent que acumula les pràctiques amb determinats semestres. D'acord? Bé, jo us volia donar aquesta... Tot això tindrem temps de discutir-ho. De fet, el dia 13 de setembre farem la jornada de benvinguda i allà us explicarem diverses coses. Us explicarem amb més detall el que us he explicat ara, us explicarem el que és la normativa de permanència, quines són les obligacions a nivell de quin ritme d'aprovats heu de tenir per poder continuar el grau, què són els ECTS, què són els crèdits, d'acord? Quines hores implica un ECTS o quines hores implica o quin treball implica una assignatura, els plans docents, les competències, les formes d'avaluació, vale? Si voleu anar mirant els plans docents veureu diferents maneres d'avaluar, d'acord? Us explicarem el tema dels tutors i els mentors, tots tindreu un tutor i tots tindreu un mentor, d'acord? El tutor serà un professor, us acompanyarà durant tot el grau i el mentor serà un estudiant que durant el primer curs us ajudarà a integrar-vos dins de la facultat. Us explicarem mesures Covid. Ara mateix explicar-vos què farem és una mica incert. Si haguéssim fet aquesta xerrada fa 10 dies, us hagués dit que 100% seria presencial, sense cap tipus de mesura, pràcticament, a part de les que crec que quedaran, que són les de la mascareta, etc, però que serà tot presencial. Crec que acabarà sent així, és a dir, jo crec que el ritme de vacunació ens permetrà al setembre, si no hi ha cap desgràcia, doncs, fer les classes presencials al 100%, d'acord? Però això sí, segurament amb mascareta dins de la classe o dins del laboratori. Vale? Tot això us ho explicarem en més detall el 13 de setembre, vale? La jornada de benvinguda. Jo de deures, el que us poso és primer, en quan acabi jo de parlar, estar molt atents al que us expliqui la Manoli perquè la setmana que ve heu de fer la matrícula. Us recomano que consulteu els horaris a la guia acadèmica, és a dir, la Manoli us dirà, us haureu de matricular al grup M1, M2, M3, T1, T2. Heu de mirar què implica cadascun d'aquests grups, quins horaris implica, quines aules, per quines assignatures comenceu i per quines acabeu. Tot això està dins de la web nostra, dins del grau de química. Aquesta és la web de la facultat, aquesta és la web de l'apartat, el link del grau de química. I a partir d'aquí podeu mirar la guia acadèmica, on tindreu tota aquesta informació. Tindreu el vostre mono B i el vostre mono B us permetrà entrar dins del programa de l'automatrícula que us explicarà la Manoli. D'acord? Vale? I, òbviament, com a deure immediat, la setmana que ve, el primer de tot és fer la matrícula i fer-la bé. Després de la matrícula, sí que us demano que navegueu per la nostra web. Vale? Tingueu una mica de curiositat. És un dorm web que durant els anys que estigueu aquí, a la nostra grau, doncs, utilitzareu molt sovint. I ja teniu tota la informació. No sé, busqueu, a part dels horaris, busqueu quins seran els vostres professors, per exemple. És una tonteria, potser, no els coneixeu, però bueno, tindreu una mica de pràctica navegant per la nostra web perquè tota la informació de totes les preguntes que us podeu imaginar està més o menys ben col·locada, però està dins de la web de la nostra facultat i del nostre grau de química. I exploreu una mica el mono B, vale? El vostre apartat de mono B, vale? On la UB us va donar informació que heu d'anar consultant de manera constant. Quan entreu dins de la guia acadèmica, que és el que heu de fer immediatament, vale, abans de matricular-vos, busqueu guia acadèmica, us trobareu això, una pantalla pràcticament com aquesta. Vale? En aquesta pantalla teniu les assignatures del primer semestre, que són aquestes 5, les del segon semestre, les del tercer semestre, del segon curs, que són aquestes. Bueno, tingueu curiositat, aneu a mirar el pla docent, cada assignatura té el pla docent, doncs piqueu aquí i tindreu el PDF amb el pla docent de cadascuna de les assignatures, els continguts, l'avaluació, etc. Els horaris els teniu aquí. Tardor, doncs bé,
si voleu saber a l'M1 quin professor hi ha, a quina aula, doncs teniu tota la informació amb aquests links, d'aquí. Vale? I això és una cosa que heu de fer abans de matricular-vos. Vale? Per últim, dir-vos que el dia 13 de setembre, el primer dia lectiu, el primer dia de classe és el 14, dimarts, però oficialment el primer dia que heu d'estar aquí de manera obligatòria és el 13 de setembre. Farem una jornada de benvinguda que serà pel matí, vale? I tindrà assistència, serà l'assistència obligatòria, serà presencial, d'acord? I la farem aquí a la facultat i us explicarem els detalls més acadèmics del grau. Vindrà el servei d'atenció a l'estudiant, vindran estudiants veterans per explicar-vos una mica com és la carrera, per assessorar-vos una mica, tindreu alguna xerrada divulgativa, tindrem, bueno, alguna història que us permeti viatjar o passejar-vos, més que viatjar, passejar-vos per aquí, per la nostra facultat, perquè veieu una mica el nostre edifici, perquè veieu on estan les aules, us ensenyarem una mica com estem aquí a la nostra facultat i pensem que és important que de manera obligatòria el primer dia sigui el dia 13 de setembre, durant el matí, aquesta jornada benvinguda que us organitzarem. Vale? Tindrem els vostres e-mails, per tant, jo us aniré enviant informació als vostres e-mails d'aquesta jornada perquè estigueu preparats. D'acord? Aquí us escric el meu e-mail, amb això ja acabo. El meu e-mail, cap-est-migquimica@up.edu. Aquest e-mail únicament per fer-me preguntes d'això que jo he explicat aquí fins ara. És a dir, qualsevol cosa que sigui acadèmica o que sigui del que acabo jo d'explicar ara, d'acord? O que se'n derivi, perquè viatgeu per la pàgina web i no sé, hi ha alguna cosa que us acudeix preguntar, doncs aquest e-mail jo us contestaré de seguida, molt ràpid, sense cap problema, d'acord? No tingueu cap problema. Qui ha preguntat abans sobre què passa si falta un parcial, doncs que m'ho pregunti per aquí i cap problema. No em pregunteu res de la matrícula, d'acord? La Manoli Mora ara mateix us començarà a explicar el procés de matrícula, que és la part important de la xerrada, vale? I us donaran les maneres, via e-mail, via chat, via el que sigui, per, si teniu algun dubte sobre el procés de matrícula, preguntar-los a elles, d'acord? Vale? A mi, i aquest e-mail, només preguntes del tipus de coses que he explicat aquí en aquesta presentació, d'acord? Jo, Manoli, per la meva part, Júlia, això per e-mail, vale? I t'ho explico en 3 segons, vale? Però, i està molt bé que hagis mirat el Cronos. El Cronos és una utilitat força bona, mireu-lo, està en un banner a la nostra pàgina web a la dreta. Cronos, mireu-se, perquè és l'eina que molts estudiants feu servir per fer els horaris, vale? I crec que l'horari de primer semestre és molt senzill, vale? Però bueno, a mesura que aneu afegint laboratoris, quan aneu avançant amb el grau, doncs segurament el Cronos us anirà fent més necessari per organitzar-vos personalment. És com una mena de Google Calendar, però aplicat per al nostre grau. Vale? Llavors, això que m'acabes de preguntar, m'ho preguntes primer i t'ho contesto de seguida. Vale? Jo dono pas a la Manoli perquè crec que la part important és que entengueu com fer la matrícula la setmana que ve i qualsevol pregunta me la feu per e-mail i jo us la responc en qüestió de minuts, cap problema. D'acord? Et passo el testimoni, Manoli. Sí. Perdona que m'he extès massa, eh? Però bueno. No, tranquil, ja està bé. Doncs vinga, us deixo amb la Manoli. No sé si pots... Hola, Manoli. Hola, ja em veieu tots? Bueno. Hola, bon dia a tots. Soc Manoli, com m'ha dit el cap d'estudis. I el que jo us intentaré explicar una mica és com funciona el procés de matrícula, el que vosaltres us trobareu quan entreu a la vostra matrícula. Jo suposo que durant aquests dies alguns de vosaltres o la majoria de vosaltres heu estat rebent el mail de benvinguda del rector. En aquest mail hi havia unes instruccions en la que us deia com havíeu d'obtenir l'accés al vostre espai personal com a estudiants de la Universitat de Barcelona. Això és molt important que el feu, si no l'heu fet, que el feu el més ràpidament possible, perquè sense aquest registre no tindreu accés a la matrícula. Tant si l'heu rebut com si no, bueno, aquesta és l'entrada per poder-vos registrar. Allà podreu obtenir un identificador i una contrasenya, que seran les vàlides per totes les qüestions que hagueu de fer com a estudiants de la UB.
Vale. Bueno, com veieu, aquí us mostro el dia que us heu de matricular, que és el dilluns, dia 19 de juliol. Aquest dia hi ha tres franges horàries. Depenent de la vostra nota d'admissió, us heu de matricular de 9 a 10, de 10 a 11 o d'11 a 12. Per exemple, bueno, si teniu un 12 de nota d'admissió, sabeu que heu d'entrar entre les 9 i les 10 per poder-vos matricular. Això que poso aquí d'enllaç de xat d'ajuda és que obrirem una sessió com aquesta en la que estem ara mateix perquè vosaltres podeu anar posant les vostres preguntes quan entreu a la matrícula i teniu algun problema, us podeu posar alguna pregunta que nosaltres us les anirem contestant a mesura que les aneu formulant. Aquesta informació la posarem a la pàgina web perquè tingueu les dates concretes i l'enllaç del xat d'ajuda per poder entrar i resoldre el dubte concret que en tingueu. La matrícula serà online, com diu automatrícula, és online, no és presencial. Des del curs passat que es va iniciar aquesta matrícula i bueno, va anar força bé, no és gens complicada. Bé, quan vosaltres ho identifiqueu i entreu amb el vostre identificador de contrasenya, us aniran apareixent diverses pantalles com són de dades personals, estadístiques, econòmiques i acadèmica. Heu d'anar omplint segons el sistema, segons allò que el sistema us vagi demanant. Quan entreu a la pantalla d'assignatures, depenent de si us matriculeu a temps parcial o temps complet, us apareixerà un llistat de les que heu de triar. Aquestes són totes les assignatures de primer semestre, perquè, bueno, com ha dit el cap d'estudis, ara només matriculareu primer semestre. Al febrer matriculareu la segona part, que és la de segon semestre. Llavors, com a temps parcial, són aquestes 5 assignatures, que és un total de 30 crèdits. Només us donarà l'opció, s'obrirà l'opció d'escollir grup, un grup de matí o grup de tarda. Els grups de matí venen identificats amb una M i els de tarda amb una T. Són tres grups de matí, M1, M2, M3, i dos grups de tarda, T1 i T2. El grup ha de ser el mateix per totes. Si agafeu l'M2 per biologia, ha de ser l'M2 per tots. Bueno, ja veureu que tampoc el sistema no us deixarà fer una altra combinació. Vale. Després també accedireu també a la pantalla econòmica, on haureu de posar quina és la vostra situació, si sou família nombrosa, si demaneu una beca. En el cas de la beca, si heu estat becaris al curs anterior, ja us reconeixerà com a becaris. Només haureu de pagar les taxes. Però bueno, malgrat això, encara que el sistema ja us identifiqui com a becaris, haureu de demanar igualment l'acreditació de la GAUR i que aquesta ja està oberta, la convocatòria ja està oberta, i la beca general del Ministeri, que normalment s'obre cap al mes d'agost fins a l'octubre. O sigui, és requisit de totes maneres que les demaneu. Si no heu becaris el curs passat, però la voleu demanar per aquest curs, doncs és entrar a la web de la GAUR i demanar l'acreditació positiva i la beca equitat. Per tenir la condició de becari a la matrícula, la resposta d'aquesta acreditació ha de ser positiva. Normalment, si ara quan acabeu d'aquí feu entreu i demaneu l'acreditació, segurament que tindreu la resposta pel dilluns perquè normalment som molt ràpids en contestar. Però sempre després heu de demanar la beca general, perquè si no estan les dues coses demanades, finalment no podreu ser becaris. Bueno, com a novetat, per demanar la beca necessitaré un certificat digital, que pot ser l'ID mòbil, el TECAT, el DNI electrònic, però bueno, ara cada vegada més ens estan demanant, bueno, certificats electrònics per fer qualsevol pas amb l'administració. Bueno, si sou família nombrosa o teniu matrícula d'honor al batxillerat o algun altre descompte, heu d'indicar-lo i la universitat ja farà directament les comprovacions telemàtiques
amb la resta d'administracions per verificar les dades que vosaltres esteu posant. O sigui que d'aquesta manera us estalviareu l'haver de portar amb posterioritat la documentació de la secretaria. En el cas de que no voleu que la universitat faci les comprovacions, denegueu el permís, però en aquest cas llavors sí que haureu de venir a la secretaria i portar la documentació de família nombrosa, de matrícula d'honor, el que vosaltres estigueu dient. Vale? Si vosaltres aneu fent preguntes a través del xat, tot el que us vagi acudint, i o ara o al final de l'explicació us les anirem responent. Vale. De formes de pagament, què trobareu? Doncs pagament únic. El pagament únic pot ser de dues formes. Una és en efectiu, en la que vosaltres teniu 7 dies per fer el pagament. Aquest pagament es pot fer amb targeta, banca online, amb les entitats col·laboradores. Que si trieu pagament únic domiciliat, funciona com totes les domiciliacions, heu de posar el número de compte bancari i la universitat ja s'encarregarà de treure els diners. També podeu fraccionar el pagament, pagament en 7 terminis. El pagament fraccionat, l'única cosa és que sí que heu d'estar molt pendent de la data límit de cadascun dels terminis, perquè aquest no té comissions, però sí que si us passeu de la data límit que posa el resguard per cadascun dels terminis, tindreu un recàrrec d'un 5%, i depenent dels dies que van passant o del temps que va passant, doncs aquest recàrrec augmenta. Per això és important que tingueu sempre en ment la data límit de cadascú d'ells. Per últim, l'opció de fraccionament en mensualitats en préstec de la GAUR. Aquest sí que té comissions, perquè és un préstec amb una entitat, i llavors abans de contractar-lo sí que, sisplau, mireu les condicions, que no hagin sorpreses. Vale. Bueno, aquí ara us mostraré la següent pantalla l'import total de la matrícula semestral, el que fareu en el primer semestre, després al febrer fareu un altre i serà igual. El preu del crèdit és a 25,04, que si la feu a temps complet acabareu pagant 876,86 euros aquest semestre. Els becaris pagareu només aquesta part, la gestió d'expedients, serveis específics i de suport i l'assegurança escolar obligatòria per als que sou menors de 28 anys. Els que sigueu majors de 28 anys, aquesta no es paga, però sí que hi ha una pòlissa voluntària que crec que és d'uns 4,80 €. D'acord? Vale. Una altra cosa que us volia comentar és que si teniu iniciats estudis universitaris en un altre centre i considereu que alguna assignatura, comparant amb els plans docents, penseu que pot ser convalidada, heu de demanar cita prèvia amb nosaltres, amb la secretaria, i aportar la documentació necessària, com és una sol·licitud, certificat de notes, plans docents i per poder fer l'estudi. De totes maneres, i en relació amb la matrícula, encara que algú de vosaltres pensi en sol·licitar una convalidació, s'ha de matricular del bloc d'assignatures que li surti a la pantalla. I si és el cas, ja posteriorment ja faríem les modificacions. Penseu que per pagar, si és en efectiu, són 7 dies. Dintre d'aquests 7 dies, nosaltres podem fer qualsevol modificació. O sigui, abans de que pagueu, o sigui, no pagueu, teniu 7 dies, si comproveu, perquè al final de tot el procés de matrícula us apareixen les assignatures, el grup, l'import total. Si considereu que hi ha una errada, teniu 7 dies per pagar. Poseu-vos en contacte amb nosaltres i per tal de resoldre aquesta incidència. I vaja, per la meva part, el més important, perquè tampoc no volia estendre'm massa, us l'he explicat, que era això, que abans de la matrícula, sobretot, registre.
al registre per poder obtenir l'identificador i la contrasenya i després, si durant la matrícula us surten problemes, dubtes, us podeu posar en contacte a través del xat privat que tindrem en una sessió com aquesta. Que com veieu, el posarem al 6, aquí. Aquesta seria l'enllaç de xat d'ajuda pels que entrin de 9 a 10, aquest altre de 10 a 11, després d'11 a 12. Això ho publicarem a la pàgina web perquè tots vosaltres pugueu resoldre els dubtes que us vagin apareixent. No sé si hi ha alguna pregunta així relacionada que la Gemma no us hagi respost. Si no, bueno, la Gemma també pot intervenir si per aclarir o per algun punt de la meva explicació o per ampliar-la. A veure... Bueno, lo de les presentacions de documentació de família nombrosa, si teniu descomptes de matrícules d'honor, com us he dit abans, si no denegueu el permís a la universitat ja farà totes les comprovacions telemàtiques i no caldrà que aporteu res a la... que aporteu res a la secretaria. Ja es fa aprovacions i es genera... i es genera l'import corresponent. A veure... Gemma, tu vols entrar, Gemma, per aclarir alguna cosa de totes les preguntes? Perquè jo ara ja m'he perdut amb el xat, estic veient moltes preguntes. No sé si s'han respost totes. Hola. A veure, un moment. Estàvem contestant les preguntes de gent que per el dia de la matrícula no sap si es pot matricular o no. El dia que tenim publicat, 19 de juliol, és pels admesos en primera opció, que és la llista que ens envia l'oficina de preinscripció. Em sentiu? Sí. Sí, Gemma. Els admesos amb altres opcions ens aniran arribant les llistes més endavant, durant la setmana segurament. A mesura que anirem rebent i en funció del volum de gent que hi ha en cada llista, doncs ja organitzarem el dia de matrícula, més o menys com ara el dia 19, doncs serà un altre dia, el dia 20 o el dia 26 o el dia 27 o el dia 28 de juliol. Tot això seria per fer la matrícula durant juliol. Ara l'heu de fer el dia i hora que us toca. Si no la feu, perdeu la plaça i aquesta plaça es pot donar amb algú altre. Si algú està pendent d'alguna reassignació, que faci la matrícula igualment i si realment és reassignat, doncs podrà anul·lar la matrícula i anirà a l'altre centre on hagi estat reassignat. Si ha pagat, es retornaran els diners i tot. O sigui que l'important és que no us quedeu sense plaça. Per tant, confirmeu-la, feu la matrícula i després, si hi ha algun canvi, doncs ja el referem. Igualment, si algú té algun estudi previ i té alguna assignatura que vol demanar la convalidació, primer ha de matricular les assignatures obligatòries i després ja demanarà les convalidacions i ja modificarem la matrícula. No sé si ja vaig contestant les preguntes que anem fent, però bueno, els xats d'ajuda estaran actius durant els dies i hores de matrícula i, com ara, podeu escriure i us contestarem. Inés, no sé, dius que abans de fer matrícula hem d'omplir alguna mena d'informació. No, abans de fer matrícula el que heu de fer és registrar-vos com estudiants de la UB. És entrar i fer-vos el vostre identificador i contrasenya. No, segona opció no és el dia 19 de juliol. Sí, o sigui que si vosaltres ja sabeu que heu entrat, encara que sigui primera, segona opció, us podeu registrar igualment. El registre sí que està obert perquè el pugueu fer. El que diu la Cristina, Gemma, pot ser que tu ho tinguis més clar. A veure, els que
us reserven plaça dins de la vostra assignació. Si t'han donat la quarta preferència, tens la plaça guardada fins que resolgui la quarta preferència. No. Llavors, bueno, has de confirmar-la. Si després, ja dic, per qualsevol motiu, perquè moltes vegades la gent no acaba matriculant, doncs aquelles es genera vacants, potser hi ha unes reassignacions. Doncs llavors, si puges, diguéssim, en lloc de donar-te la quarta opció, et donen la tercera, doncs t'oferiran des de l'oficina de preinscripció l'opció de si vols canviar. Llavors hauries d'anul·lar la matrícula que tens de química per fer la matrícula de l'altra opció que tenies, que per tu era prioritària, anava abans. El marge de temps que teniu per fer el pagament està indicat a la matrícula. Les matrícules en efectiu tenen 7 dies per fer-se. I les que, sobretot, tingueu en compte els fraccionats, que no us caduquin. L'Estel diu que és d'una opció que no era la primera. I tot i així diu que les seves dades no són correctes. Jo crec, Estel, que és que no et pots registrar encara. Els que no esteu admesos en primera opció, no funciona el registre perquè no ens han enviat l'oficina de preinscripció universitària, no enviant les vostres dades a la universitat. Us haureu d'esperar a que ens arribin. Jo dic, aneu mirant al web per veure quan van arribant les altres opcions d'admissió. Hi havia algú que preguntava sobre el tema de la prematrícula, que com es fa. Ara no fareu prematrícula, ara ja fareu la matrícula directament. El dia 19 de juliol és matrícula directa. Pel següent semestre sí que hi haurà prematrícula amb els tutors, però ara és matrícula. Gonzalo, estàs admès en primera assignació o has canviat les opcions en aquests darrers 2 o 3 dies? Si has fet algun canvi, segurament encara no està registrat. T'hauràs d'esperar. Si és correcte, mira el teu identificador, aviam si el DNI té lletra o té un guionet o té alguna cosa així. A vegades un petit detall en el món informàtic fa que funcioni o no funcioni l'accés. El Pau pregunta si hi ha preferència. En fi, el que hi ha a la preferència és que qui matricula primer doncs té més grups per escollir. A mesura que us aneu matriculant, vosaltres mateixos aneu ocupant els grups que s'aniran tancant. I clar, arriba un punt que si et matricules tard, o bé perquè no podies, perquè encara no estaves admès, o en fi, per qualsevol altre motiu, doncs clar, no podràs triar tant. A mesura que es van tancant els grups, en el vostre cas seria ja tot el pack horari, doncs aquell pack, doncs, per exemple, l'M1 potser es tanca primer, doncs ja no us apareixerà en pantalla l'opció de poder agafar el pack horari M1. Podreu escollir entre els altres que quedin lliures. Sí, la beca, Alonso, has d'entrar al... Primer s'ha de demanar una acreditació de la GAUR, que és l'únic termini ara mateix que està obert. És acreditació econòmica més beca equitat. Si entres en el Google i poses acreditació econòmica, ja et sortirà directament la pàgina. Sí que necessitaràs tenir un certificat digital per poder entrar, però si no tens el DNI electrònic, per exemple, pots fer-te directament allà el ID mòbil que amb un SMS en el mòbil que et van enviant, podràs fer la sol·licitud. A veure, intento posar-vos aquí l'adreça per poder demanar l'acreditació si no l'heu fet. Però, a veure... Aquesta no sé si és la del 2020. No, ja està bé, sí. Però bueno, en el Google poseu acreditació i ja està. Sí que heu de tenir l'acreditació positiva, o sigui, la resposta, us donaran una resposta i tindreu de moment la matrícula condicional. Quan s'obri la convocatòria de la beca del Ministeri, que normalment és cap al mes d'agost, també l'heu de demanar, han de ser les dues juntes, heu de demanar les dues convocatòries per poder ser becaris al final.
Una cosa em preguntes, Cronos. El Cronos és un programa d'ajuda. En cap cas és una reserva ni de plaça, ni de grup, ni de dia d'examen, ni d'informació per part del professor. És un programa que us ajuda per generar la vostra agenda. Però no penseu que és una cosa que... la informació que surt allà sí que és correcta perquè està lligada a la que es publica en web, però no perquè allà poseu que voleu un grup, tindreu aquell grup. És només una ajuda. No sé si al Marc li has respost tu, però bueno, que sí, que ens enviï un mail a secretaria.química. Si algú perquè treballa, perquè té algun problema, ha de demanar algun canvi d'horari, també ens ho pot demanar al web de secretaria, ai, perdó, al correu electrònic secretaria.química@ub.edu. Si teniu algun problema que afectarà el vostre seguiment de classes o d'exàmens, llavors ja, això segurament el dia 13 és coses que us explicaran en aquella sessió d'acollida, perquè afecten el professor, afecten el tutor, no tant ara mateix a la matrícula. A veure, Cristina, t'han assignat a la quarta preferència. Llavors et diuen que per matricular-te has de fer l'assignació definitiva d'aquesta preferència. Això ho has de fer només si realment la vols acceptar. Llavors et canviaran, passaràs a ser de la quarta preferència a la primera i realment no tindràs opció d'entrar en qualsevol reassignació posterior. Si tu et vols mantenir en l'opció que tens, et reserven la plaça de química fins que ens arribi la llista de la quarta preferència. Llavors, bueno, si et toca aquell dia i encara no t'han reassignat, tu et matricules a química. Si posteriorment entres en reassignacions, és el que us deia, que es podrà canviar la matrícula, anul·lar la de química i anar al nou centre reassignat. Si ja teniu molt clar que, vale, que ja us ha tocat química, encara que sigui segona, tercera o vuitena opció, però ja us està bé, podeu renunciar a les opcions anteriors i entrareu en una llista anterior de canvi de preferència. Heu convertit la preferència assignada en primera preferència, però no teniu encara el dia 19 com a dia de matrícula, perquè encara no hem rebut la llista dels que hagin pogut canviar. Sí, encara en queden places. De moment, de les que han arribat encara queden places, sí. Lo del grup, de quin grup has d'escollir, Paula, quan entris a la pantalla d'assignatures, ja veuràs que les úniques opcions que podràs triar és la de grup i se t'obriran només aquells que on estigui plaça, n'hi hagin places lliures. Llavors, en aquell moment, tu triaràs l'M2, l'M3 o el T1, el que t'aparegui com a lliure. Serà el moment de la matrícula de les pantalles. Esther, per l'assignació definitiva no és una qüestió que es fa a través de la Facultat de Química. Ho has de fer a través de l'accés universitari. Segurament on vas fer la preinscripció universitària per l'accés a la universitat. No sé si m'he deixat alguna pregunta enrederida. En algun moment apareixen quatre preguntes de cop. Crec que us estem contestant. Si algú més té alguna pregunta. Sí, que... O ja la majoria de coses ja estan resoltes perquè veig que la gent també va abandonant la sessió. Les dates de matrícula les anirem publicant i actualitzant a la nostra pàgina web. Ara durant el matí o a primera hora de la tarda posarem aquesta, que és la que tenim ara perquè no tenim cap altra llista més, i conforme vagin enviant des de l'Oficina de Prescripció de la Generalitat més llistes, anirem actualitzant el calendari. Però això estarà a la pàgina web de la facultat. Edgar, si has escollit química com a segona opció, nosaltres encara no tenim a la nostra llista. Has de mirar, no et publicarem quan toca matrícules de segona opció,
fins que la rebem. Per tant, no sé quin dia ens ho envia la Generalitat, però durant la setmana que ve. Esther, és que el tema de les assignacions és de l'oficina de preinscripció de la Generalitat. Tu has de tenir un identificador, alguna cosa en la que entres a la web de la GENE i on tu pots triar les assignacions. És que clar, això no depèn de la universitat. Maria, no només tries grup, tries en realitat tota la matrícula, modalitat de pagament, si tens algun descompte, en quant a assignatures, sí, agafes el pack d'horari de primer semestre i el grup, però tot l'altre també ho has d'anar omplint. La Sarli, que ha fet primer de química a la UAB, estem atenent a la gent que entra de nou a la universitat a través de l'oficina de preinscripció. Si vols canviar-te d'universitat, és un altre tema, no toca avui. La informació la tens al web igualment. Nahuel, hauràs d'entrar, si ja t'has registrat amb una lletra, hauràs de continuar entrant de moment amb aquesta lletra. Si no és correcta, llavors sí que un cop feta la matrícula, t'has de posar en contacte amb nosaltres per fer la modificació de les dades personals, del DNI, el NIE o el que sigui, però de moment has de continuar amb com t'has registrat. A veure. Oh, si m'estan... A veure, Esther, insistim, no ho has de fer a través del web de química, has de fer-ho a través de preinscripció. Si no, t'has trucat a l'oficina de preinscripció, nosaltres no t'ho podem resoldre, això. I, de tota manera, si no ho aconsegueixes, tranquil·la, el dia de la segona preferència et podràs matricular. Tampoc passa res, tens la teva plaça en la preferència que t'han donat. En lo del pagament online, Berta, no t'entens. El pagament pot ser únic, que és, bueno, únic, perdona, pot ser en efectiu, que pot ser d'una vegada o en terminis, o domiciliat. Si és en efectiu, doncs llavors vosaltres heu de fer el pagament directament. Heu d'entrar i fer-ho a través de la banca online. Si és domiciliat, només posant el compte bancari funciona com una domiciliació qualsevol. Marta, per tenir descomptes de família nombrosa, a l'hora de matricular has d'indicar-ho. Presentar la documentació l'hauràs de presentar o no en funció de si ens autoritzes a fer les consultes telemàtiques. Si estem autoritzats, no cal que presentis res. Si no estem autoritzats, et demanarem la documentació que calgui. Però, evidentment, ho has d'indicar. Nosaltres no sabem com vas fer l'ESPAU, si en família nombrosa o no. Ho has d'indicar, gravar el número, el tipus de família, tot el que et demani el programa. La contrasenya del correu, en principi, és la contrasenya a la que vosaltres heu agafat. Vosaltres, quan entreu per primera vegada a registrar-vos, us demano una identificació i una contrasenya. Quan està creada, doncs llavors entreu ja al mono B i podeu entrar també directament al correu. No cal presentar-nos, EPA. Ja vosaltres, com que feu, quan feu una domiciliació bancària, ja esteu donant l'autorització en aquell mateix moment. No cal que ens envieu res. Els becats de l'any anterior ja el sistema ja els agafa com a becaris i no cal, tampoc ens porteu res, però sí que heu d'estar pendents de la convocatòria de la beca i demanar-la. Fer ara la beca Equitat i després demanar la beca General quan s'obri el termini.
perquè encara que sigueu becaris del curs anterior, heu de tornar a demanar-la. Edgar, el dia 20 de juliol em sembla que és el dia que ens enviarà la Generalitat la llista per matricular-vos als que canvieu d'opció, però ho publicarem. És que la Generalitat va enviant les llistes quan més o menys li va bé dins dels dies aquests, 19 o 20. Per tant, no et puc assegurar si tenim aquest dia com a últim dia, però vaja, a mesura que anem rebent les llistes, nosaltres publiquem els dies de matrícula. Serà durant juliol? Sí. Si teniu problemes de correus electrònics, en el MonUB hi ha una part que posa ajuda o per contactar. Utilitzeu-la si hi ha alguna errada per canviar dades. Sí, és important que solucioneu abans de la matrícula tota aquesta part del registre. Jaume, no es pot penjar documentació. Tu has d'omplir les dades. Si necessitem documentació, te la demanarem per correu electrònic i ja veurem com ens l'envies, o electrònicament o físicament al setembre. Lo del registre, Gonzalo, el registre és que és necessari perquè tu has de tenir un identificador i una contrasenya per fer qualsevol tràmit amb la UB. Tant després també entrar al campus virtual, qualsevol cosa. Tu has de tenir un identificador i contrasenya com a estudiant. Llavors, si tu ja t'has registrat, ja està. Ara ja no cal que facis res més fins al dia de la matrícula. Entres amb aquests identificadors i contrasenya i entres al MonUB i automatrícula. És que, bueno, pot ser que el correu, si no t'arriba el correu, Andrea, el que no entenc és quin correu no t'arriba. No sé si el mail de benvinguda del rector que he comentat abans o... no ho sé. Però vaja, encara que no hagueu rebut aquest correu, heu de registrar-vos aquí en el MonUB i qualsevol problema que tingueu ens l'ajuda, com ha comentat abans la Gemma. Nerea, si tens resposta de l'acreditació positiva ja per la beca, no caldrà que paguis la matrícula sencera. Si no t'arriba l'acreditació positiva, doncs llavors sí, es continuarà el procés i si realment et donen la beca, doncs et retornaran els diners. Això depèn de què hagis demanat la beca, no entenc en quin moment estàs. Si ara és becari de l'any passat, és més ràpid. Si no eres, com que has de demanar l'acreditació, depèn de quan la demanis, potser hi és a temps. Si ho fas avui, potser demà, el dilluns segurament ja estarà. Si ho fas el dilluns mateix, no tindran temps. No t'hauran pogut donar l'acreditació positiva. Llavors no seràs becari condicional, hauràs de pagar la matrícula, no vol dir que tinguis la beca denegada, tu continues tot el procés i al final, si et donen la beca, te tornaran els diners. Si te la deneguen, doncs mira, ja tens la matrícula pagada. Els registres a MonUB no funcionen només que per la gent que ja ha estat més en primera opció. Per això potser alguns de vosaltres ho esteu intentant i no us funciona. A MonUB hi ha al mig tota una sèrie d'informacions i una d'elles és automatrícula. I de totes maneres, al mig hi ha un bàner que va canviant, doncs els dies de matrícula estarà actiu perquè clicant allà al mig ja entreu a l'automatrícula.
No sé si teniu alguna pregunta més. Però els dubtes generals són de les assignacions que nosaltres, com a universitat, no podem resoldre. Sí que bueno, els calendaris ens van arribant des de la Generalitat i anirem actualitzant dates de matrícula. I del registre. De registre, doncs, això és els que esteu ara admesos, registrar-vos i conforme estigueu hagin arribat llistes, doncs entreu a registrar-vos igualment. Sembla que ja no hi ha més, no hi ha més preguntes. L'horari es confirma immediatament. Quan tu ja confirmes matrícula, ja tens i et surt el resguard, tens allà totes les teves dades, tant les acadèmiques, assignatures, el grup que se t'ha assignat i les dades econòmiques. Al final de tot ja tens tot. Ramon, si t'han donat la quarta opció i no t'interessa, hauràs de contactar l'oficina d'accés de prescripció universitària, perquè és l'opció que tens. Si no la matricules, doncs no, et quedaràs sense qualsevol de les opcions. Miquel, la matrícula del 19 de juliol és pels admesos en primera opció. El 19 de juliol es matriculen en tres franges horàries, a les 9, a les 10 i a les 11, els que ens han enviat des de l'Oficina de Preinscripció Universitària de la Generalitat com a admesos en primera opció. Quan confirmeu la matrícula, us sortirà tot el que heu posat en un full o en pantalla. De pagament, d'horaris, de grups, i ja queda així confirmat. Si no us arriben correus, aneu directament a fer els tràmits a través del web que toqui, per registrar-vos a MonUV. Ramon continua insistint en que no som nosaltres qui hem de canviar o podem fer qualsevol cosa amb les teves assignacions, a través de l'Oficina de Preinscripció Universitària. Per les convalidacions, els estudiants que heu accedit ara a través de l'Oficina de Preinscripció Universitària i que teniu estudis fets amb altres centres i voleu demanar convalidacions d'assignatures aprovades, primer mireu els plans docents, perquè si no s'assemblen res ja no cal que demaneu res. Llavors, haureu de demanar la convalidació, però primer heu de fer la matrícula. No es convalida res si no ets estudiant de la UB. Per tant, primer demà fes la matrícula i després ja demanaràs convalidacions. Envia un correu a secretaria.química@ub.edu i llavors ja et direm quins documents necessitem. Està explicat en web, però ja t'ho personalitzarem. Els que feu els tràmits de beca heu de seguir i anar omplint en funció del que us va demanant l'aplicatiu corresponent. Si et demana les dades de la família, doncs has de posar les dades de la família, Marc. Sí, normalment s'ha de posar tot, tots els que amb els que conviviu a casa durant fins al 31 de desembre del 2020. L'enllaç d'ajuda, Manuel, mira, és que a la web posarem exactament això. La data, l'hora, les notes d'admissió, per la qual podeu accedir en quin dia i quina hora, i al costat l'enllaç de xat d'ajuda. Això estarà a la web de la facultat. Al costat de cada franja horària estarà l'enllaç de xat d'ajuda, que només haureu de clicar aquí sobre i ja està.
Ramon, si et donen la quarta opció i després no et donen química, que és l'opció que vols, però si no te la donen, no la tens. Llavors, a que retornin els diners, en fi, estaràs a l'opció que has demanat, no potser la que volies, però l'opció quarta que has demanat. Entenc que et retornen els diners quan et canvien d'opció a través de l'oficina de preinscripció per alguna reassignació, però si no, de tota manera, la quarta opció em sembla que has indicat que és l'autònoma, però ha de ser l'autònoma la que gestioni si tornen o no tornen els diners. Es pot demanar beca en qualsevol de les opcions escollides. De fet, aneu demanant l'acreditació perquè ja us dic que a partir d'ara els terminis en què arriben la llista i que feu la matrícula és molt curtet. Per tant, ja podeu anar fent els tràmits de l'acreditació per la beca. Ara s'ha oberta només l'acreditació econòmica. Durant el mes d'agost s'obrirà la de la beca. Sí, la sessió es penjarà a la web del SAE, de Futurs Estudiants. A la pàgina de benvinguda, allà en algun espai, des del Servei d'Atenció a l'Estudiant, penjaran les gravacions de les sessions. Sí, Cristina, gràcies. De fet, és el que m'ha estat dient, que s'ha d'esperar, els estudiants admesos entre segona i vuitena opció, s'han d'esperar a veure si amb una reassignació millora l'opció obtinguda. Si ja fa el tràmit d'assignació definitiva, doncs ja és la plaça que es queda. Bueno, no sé com esteu perquè ja té més d'una hora. No sé si teníeu alguna pregunta més. Penseu que quan farem la matrícula torneu a tenir un xat d'ajuda. Per tant, ara les preguntes ja de matrícula ja les fareu en el moment que toqui, si és que teniu algun problema, evidentment, que ja veureu que és fàcil, que està tot molt, molt clar i que no us podeu perdre. Els que ja doneu per finalitzada la sessió ja podeu anar abandonant. Molt bé. Gràcies. Gràcies a vosaltres per l'assistència. Gràcies també per les vostres preguntes, que segur que ajuden a aclarir als altres també altres preguntes que tenen. Molt bé. Paro la grabación.